La popularització del carnaval a Europa genera interessants particularitats locals i en este context de situació, Vinaròs destaca excepcionalment. La qualitat i vistositat de les desfilades, la acurada posada en escena i el fort recolzament popular a la festa han fet de Vinaròs una referència carnavalera indiscutible, de primer nivell. L'origen del carnaval és la barreja d'un sentiment preexistent i una determinació que qualla en la primera aparició pública del Carnestoltes. Des de l'any 83, en què va començar el Carnaval de Vinaròs, vam assistir aquell mes de febrer en la primera arribada del Carnestoltes. El primer Carnestoltes sempre se recordarà, va arribar a les 21:23 a l'estació de Vinaròs i, per ser el primer, sempre ens recordarem d'aquella mirada que feia a l'infinit, el seu pèl d'espart, i sempre ho tindrem a la nostra ment. Pegaves la volta en lo Carnestoltes per totes les casetes, bueno, no eren casetes, eren almacens. I anàvem d'un puesto a l'altre i allí assallaven el Carnestoltes. I era diferent, molt diferent a ara. En l'any 83 havia una cosa molt clara, era de que el poble sapigués que a Vinaròs se podia celebrar el Carnaval. I de quina manera se va fer? Apostant l'Ajuntament, pagant tota una sèrie de grups d'animació que van vindre durant 3 dies, van animar el poble i allò ho ha pagat totalment l'Ajuntament. A partir d'ahir van sortir les comparses, i les comparses el que han fet ha sigut anar replegant diners al llarg de tot l'any per a poder oferir una festa que ells disfruten i que també ofereixen al poble, a la comarca i a tota Espanya. L'Associació de Pubs i alguns hostalers intuïxen que el carnaval és una oportunitat de negoci i que cal recolzar-lo. Es converteixen en un dels grans dinamitzadors dels espectacles de carrer. Venien les fetges i muntaven barres al carrer, en escenaris, i portaven espectàculs de moltes varietats, saps, de gogós, com drag queens, o cantants, o alguns famosos en aquells moments. Tots ens posàvem a treballar i a fer coses boniques i innovadores. I això, per la veritat, que ens va repercutir molt a positiu per lo que és el carnaval de nit i el turisme que venia de fora, tant gent de Barcelona com de València, com fins gent de Bilbao i de Madrid. Neix la nit del pijama, convertida avui en una de les celebracions carnavaleres que compta amb més adeptes. I la veritat que els primers anys venia molt poca gent disfressada, però al cap del següent any ja es va doblar o era el disfraç del pijama. I la veritat que així va ser una gran idea de l'associació en apoyo al carnaval, per supost, i fins ara mateix és una de les festes també més boniques del carnaval. El carnaval pren forma amb les primeres comparses. Una potent voluntat comunitària és el combustible que engega el moviment. Nosaltres el que volíem, quan vaig començar el primer any, era la màxima col·laboració i el bon rotllo entre totes les comparses, no? Que sigués una gran família. I vam coincidir que totes les comparses anéssim a una, a l'hora de demanar subvencions, demanar ajuda, el que vingués bé, ens van ajuntar totes i totes anàvem a una en una gran germana, que és el que buscàvem. La gent s'ho currava, se feia els disfressos ells, s'ho muntava i la veritat vaig disfrutar molt de fer fotografies. Era una època on no era digital, o sigui, les fotografies que fes no les veus fins al dia següent o fins l'altre. El carnaval és innovació i per això cada any arriba carregat de sorpreses, com a 1996. Té que vindre en barca a Carnestoltes, en els 3 metres d'altura ens volcarà, i si no ho intentem no ho sabrem. I sí, Carles Santes, que en pas descanse, ens va deixar la barqueta, la sargantaneta de Pestillo, i allí vam ficar el Carnestoltes i va arribar davant de l'Òscar. En totes les llums apagades, quan va estar quasi a punt d'arribar, se van encendre les llums i allí arribava Carnestoltes.
La primera dècada del segle XXI confirma el Carnaval com un gran espectacle que ultrapassa fronteres. La festa es consolida a Vinaròs com un potent motor d'iniciativa popular, dinamitzador de l'economia i el turisme. Arribem a la presentació, els nervis de que, entre cometes, comença el Carnaval i després de tot l'any de feina de les reines i de la gent que ha estat col·laborant en els diferents tratges, poder veure tota aquesta feina reflectada a l'escenari és una sensació espectacular. La festa que teniu aquí dalt a l'escenari! Fruit d'esta empenta col·lectiva que uneix generacions, el Carnaval creix i es transforma en el gran espectacle que és avui. Fruit d'aquest esforç col·lectiu de tota la ciutat ha sigut el nostre Carnaval en dos vessants molt importants. Una que és la merament festiva, que és la que nosaltres aprofitem els dies entre setmana, i després aquella que és, podem dir, el Carnaval espectacle, el Carnaval diferent i espectacular cada any de les comparses i de les grans disfresses, i sobretot la presentació de les reines. El naixement de les primeres comparses és fruit de l'empenta d'una colla d'amics. Però amb el pas del temps, la pertinença a la comparsa esdevé una nissaga familiar. És una coseta que se te van inculcant de menudet, al final te queda el sentiment aquí i després marxes fora a estudiar i només estàs pensant el moment del Carnaval, que arriba ja gener-febrer i encara que fa un fred que pela, però les ganes ja de disfressar-te, de veure els amics. Bé, jo crec que quan una persona ha viscut el Carnaval des de que naixes, ho has viscut a casa, t'has disfressat de menuda, anar de la mà dels teus pares des de ben xicoteta a buscar carnestoltes o assistir a una gala de les reines, la veritat és que és un sentiment indescriptible. Les reines són la figura principal del Carnaval de Vinaròs i llueixen els vestits i disfresses més espectaculars i voluminosos. Al darrere d'esta figura hi ha incomptables hores de disseny i el treball de moltes mans. El vestit de la reina del Carnaval pot arribar a pesar més de 100 quilos. Els suports requereixen d'un minuciós i precís treball artesanal. El vestit de la reina ha d'adaptar-se als seus desitjos, però també ha de respectar els conceptes creatius de les dissenyadores. Quan te diuen pues jo el voldria d'este color, allò altre, i fas, mare de Déu, perquè cada un tenim una manera de pensar. Allà entonces fas, bueno, jo te faré un dibuix del que tu m'has dit, i si tu estàs conforme, pues, però el que és el disseny i tot això, totes estan molt conformes de lo que els han presentat i el que els han fet. I això s'agraeix moltíssim. El treball de confecció dels vestits es posa al servei d'una il·lusió. Ser reina, o potser rei del Carnaval. La potència sensorial de l'espectacle de presentació de les reines ha convertit a este acte en el plat fort de l'ampli menú del Carnaval. La imaginació de dissenyadores i dissenyadors es desborda entre llums, colors i lluentons. Mira, jo l'acte, el que ha anat a més i arriba al gran lluïment, sense cap dubte, que és la gala de presentació de les reines de les comparses del Carnaval de Vinaròs. Això ja, per supost, que a més de color, té màgia i moltes coses més que val la pena viure-les i conviure-les també. S'ha convertit en un espectacle premium, no? És un espectacle d'una rellevància i categoria extraordinària.
El Carnaval de Vinaròs, en Castellón, uno de los más importantes del Mediterráneo y de los más antiguos de la Comunidad Valenciana. Mucho ritmo también en el Carnaval de Vinaròs. Las comparsas y sus coreografías. Les 30 carros se s'han omplit de colors, balls i molta música els carrers de Vinaròs. La intensa promoció del Carnaval de Vinaròs també cal agrair-lo als periodistes del terreny. Per a ells, no és només una qüestió d'ofici, sinó d'implicació personal. M'ha omplit moltíssim el Carnaval, el que diem, no? Eixes ganes de difondre el teu poble, tenint com a excusa el Carnaval, és la millor excusa. Sempre em quedo una mica en allò de que a veure si no faig prou, a veure si jo, que tinc esta finestra al món, a veure si el Carnaval no li estem donant prou repercussió i, per tant, sempre intento donar-li el màxim possible, el màxim. El Carnaval de Vinaròs es projecta al món amb una desbordant imatge visual. Però al darrere batega el treball callat de moltes persones i col·lectius. Anys tras anys organitzant el Carnaval és molt difícil, no? Hi ha moltíssima faena que no se veu i fins que no estàs dins realment no veus tot el que costa, totes les hores que es dediquen i que moltes vegades no se veuen des de fora tots aquests resultats o tot aquest esforç. El Carnaval es pot enfocar des de múltiples perspectives, però l'angle que més abasta és el de l'organització. Des de les bambolines del teatre del Carnaval es coordina als milers de persones que conformen el gran retaule de la festa. Sense cap dubte, els carnavals és el desafiu més gran que tenim dins de la policia local, a Vinaròs, per la magnitud de serveis, de gent que tens que mobilitzar. Al final és la satisfacció del treball ben fet i crec que any tras any anem millorant i coses puntuals que detectem un any, l'any següent se milloren. Ganes de disfrutar la vida. Passió i sentiment. Diferent i espectacular. El Carnaval és metamorfosi i canvi. Diuen que al Carnaval tot s'hi val, perquè és l'única data en el calendari festiu on la transgressió és la norma. El Carnaval és la conseqüència de la convicció de moltes persones. La ciutat es transfigura gràcies a una força que neix del poble. I per això, les vinarossenques i els vinarossencs senten l'orgull legítim d'haver aixecat un monument festiu que desborda tots els límits. Crec que és una faena de moltíssims anys, de molta gent passant aquesta tradició i aquesta passió per una festa que al final és més que una festa. Ens contagiem tots d'aquesta alegria, d'aquestes ganes del ballar, del disfrutar i jo crec que això, vulgues o no, és la identitat també de tot el nostre poble. El Carnaval fa de les individualitats unió en el nom de cada vinarossenca. De cada vinarossenc ressona el nom de Vinaròs. Al final som els vinarossencs els que li portem cap a fora, perquè jo, per exemple, quan estava estudiant a la universitat i tot això, com que li dius a la gent, vine, i al ser una festa tan oberta, la gent venia. I el boca a boca al final és el que funciona. I la gent se ho passava, és una festa tan xula perquè tot el món està convidat. Les casetes estan obertes a tots els vinarossencs, benicarlandos, penyiscolans, de tota la contornada, i això al final és el que fa que la festa sigui tan xula. Sé que la vida té clars i foscos, però el Carnaval de Vinaròs habita en la part més lluminosa. I per això el futur espera a la volta de la cantonada a prova de contratemps. Il·lusionant i carregat d'energia. Tota la força d'un poble no es desfà per un mal any. Viu en cada mirada, en cada gest, en cada passa en el camí, en cada xicotet o gran esforç.
El carnaval mai no morirà, perquè l'ànima d'un poble perviu per sempre, de generació en generació. El carnaval és ja indestriable de l'alè vinarosenc. Ja no és una festa per a ser contada, sinó per a ser tramesa. El carnaval perviurà perquè ha arrelat a la nostra terra, cada vegada més fons, cada any més fort. Perquè a Vinaròs la sang no ens corre, ens desfila.